Yo valoro el rito nació a través de la escala Braden. Yo desde farmacia me aseguro que los pacientes se tomen correctamente la medicación. Yo hago una doble verificación de la prescripción del esquema de acondicionamiento que ponemos a nuestros pacientes antes del trasplante de médula. Jo identifico les mostres al costat del pacient. Jo reviso les pautes de tractament oncològic per evitar errors de prescripció. Jo duc un pacient per prevenir una caiguda durant l'ingrés. Jo faig la identificació activa abans de fer un trasllat d'un pacient. Jo, a l'inici del procés assistencial, verifico que les dades del pacient corresponguin amb la informació clínica rebuda i estiguin actualitzades. Jo ajudo a que els professionals facin una bona higiene de mans. Jo reviso el punto de inserción de los catetes periféricos y centrales en cada turno. Yo compruebo la identidad del paciente y la fotografía antes de cada tratamiento. Yo mantengo limpias las habitaciones. Jo ajudo la mobilització dels pacients perquè no es facin mal. Jo valido les indicacions de tractament a la sessió clínica amb els meus companys. Jo verifico que l'accelerador és capaç d'administrar el tractament que es dissenya pel pacient. Jo em faig la higiene de mans entre pacient i pacient. Cada any planifiquem formació en qualitat i seguretat del pacient. Jo valido els tractaments i faig seguiment dels pacients per tal que rebin la medicació i la dosi correcta en el període que els correspon.